Ara jo us explicaré quina diferència hi ha entre una capella, una ermita i una església. Les capelles són més petites, les ermites estan sobre turons i les esglésies tenen mares de Déus. I Sant Cerni no és una ermita, és una església. Es va construir entre el segle X i segle XI i és una església d'estil romànic. I el seu nom llarg és Sant Cerni de Grau. Sant Cerni només té una nau, que és com una sala. La pedra és aquesta, que és la tosca, i la calcària, que és aquesta. Està envoltat d'un mur i a darrere té un l'absis que està situat a l'est perquè quan surt el sol il·lumini a l'església. Està situat a Vilamantell i a Guixers. Que Sant Cerni és el diminutiu de Sant Sadurní, i Sant Cerni va ser una persona que va néixer al segle III i va néixer a Toulouse. Va néixer a Toulouse i va anar a França a fer que els cristians creguin en Déu, però com els romans en aquella època no eren molt amigables i no li agradava la idea, van morir. Bueno, el van matar. Quin segle? Quin segle va passar això? El 3. Com us ha dit el Biel, es diu Sant Cerni del Grau perquè dintre de Sant Cerni hi ha la Mare de Déu del Grau, que està envoltada de Sant Miquel i de Sant Cerni. A la guerra, la Mare de Déu la van amagar allà al Roc Foradat i al final de la guerra la van destruir. I ara la que hi ha dintre de Sant Cerni és una rèplica. El cementiri que hi ha al costat, que envolta a l'església, que el mur també l'envolta. I allà, aquí al cementiri, només enterraven a les persones que estaven al voltant. I hi ha entre 12 i 20 persones. I ara ja no s'enterren. Aquella caseta que hi ha allà... Anem a la caseta, anem. Aquí hi ha Sant Bernat, que és el patró dels excursionistes. I el 8 de maig es fa la festa de Vilamantells, que anem a buscar pel codó. Tothom té controlat el codó, que és allà dalt aquí al mirador, eh? Sí. Vale. Jo moltes coses. I llavors aquí a Sant Cerni es fa una missa.